important que s'enfrontava al segon classificat. Primera oportunitat està per a l'Atlètic de Madrid, ha xutat Manolo i ha parat Emilio. Tot seguit, oportunitat per al conjunt del Castelló. Ahí es demanen manos de Donato. La rèplica vindrà ara per part de l'Atlètic de Madrid. El remat de Donato fora. Ara una falta que ha tret José i el llançament llunyà de volea de Fernández molt ajustat al pal dret de la porteria defesa per Abel. Continuava pressionat el Castelló en esta primera part, però ahí tenim una jugada en la que se li fa falta a Manolo. La treta de Donato i para molt bé Emilio. Canvi en el Castelló, Alfredo se'n va lesionat i entra Bonoff per substituir-lo. Ahí tenim el canvi. Un tiró d'abductors del jugador del Castelló l'ha retirat del camp. Nou atac del Castelló. Ahí tenim la centrada. Cabrera entrava al remat i para Abel. Ara serà Llúcar i fa eixa centrada cap al segon pal i rebutja la defensa de l'Atlètic de Madrid. I ara Orejuela en l'altra àrea. Fa la centrada i Pizo Gómez és qui remata molt alt i fora. Pràcticament el final de la primera part sense més jugades d'interès. Tenim l'eixida de la segona part, Marina qui ha tret i el remat al final de Ferreira sense força que Emilio para. Tot seguit, Ayúcar intenta ir sense posició de fora de joc fer-se en eixe valor que al final va a les mans d'Abel. Marina es desfà des defenses i des de lluny prova sort, però sense força. I Pizo Gómez, que tot seguit juga els despropòsits per part de l'Atlètic de Madrid. Baló ara, amb centrada de Peletti, i així es demana en manos de Pizo Gómez. Canvi, Alejandro se'n va i entrarà Víctor en el Castelló. I de canvi a canvi, deixa el camp a Badia i entra Alfredo. Ahí tenim Alfredo, el jugador de l'Atlètic de Madrid. Donato és qui fa aquesta rematada de cap i al final molt bé Emilio rebutja. Donato ahir no encerta i s'havia pitat ja fora de joc de Baltazar. Atenció ara a Manolo, que ahir ha fet la rematada, però sense col·locació. I atenció a esta jugada, la més discutida de tot el partit. Cabrera que ha passat a Peletti, Peletti que se'n va i Juan Carlos, jutgen vostès l'acció. Repetida, Peletti, qui se'n va i Juan Carlos, ahir fa l'entrada, i jutgen vostès la causalitat en eixa jugada. El Castelló que apretava en els últims minuts, i ahir l'últim xut serà de Fernández. Ahí tenim, rebutja la defensa i acabarà el baló en córner. Al final, amb l'arbitratge correcte de Taboada Soto, que no ha ensenyat cap targeta, final a l'encontre, repartiment de punts per als dos equips. El nostre company Joan Asensi ha replegat les opinions dels protagonistes.